Atenció, acció. Aneu amb fila índia fins a l'establiment de congelats del carrer Pareto i us congeleu fins a nova ordre. Us congelareu quan torneu a sentir l'avís sonor. Per tant, quan torneu a sentir l'avís sonor, us quedeu congelats. El carrer el teniu a l'esquerra. Per si un cas, per si van despistats. Per... Sí, sí, és just el carrer que tenim a la nostra esquerra. S'han de desviar una mica més cap a l'esquerra, perquè anaven al carrer paral·lel. Crec que és Jacint Verdaguer i han d'anar al carrer Pareto. Què vols que t'expliqui coses, no? Vull, clar, vull que m'expliquis la convivència amb el Richie, una mica dura, com totes les parelles que comencen a conviure. És que és molt guapo, però és un penques. És un penques, però a poc a poc... Es deuen estar congelant al carrer Pareto. Em sembla que allà tenim a la Raquel Loscos. Hola, Raquel. Hola, Olga. Estem congelats. Tu també? Jo estic congelada. El que passa és que, com si no ho estigués molt, m'aniré dirigint. Sí, he decidit que em descongelo perquè la bocina m'ha pillat fora de la sirena. Així que entro i em congelo amb ells. Esteu congelats dins de l'estapiment? Hi ha un estat seriós de congelació dins de la sirena. És preocupant, perquè semblava que s'havia acabat l'hivern i no. Mira, aquí hi ha una noia congelada, pobreta, que anava a agafar un lluç congelat i s'ha quedat aquí mirant-lo amb la boca oberta. L'entrevistari, però no podrà ser que... No, ja s'ha descongelat, ja s'ha descongelat. Espereu, em congelo jo també, que no us digui. I no puc fer gaire més. No et preocupis. Veig un noi agafant un lluç. Des de la meva congelació no puc fer gaire més accions. Tota la gent que estigui al carrer Pareto, no sé si ens escolten des d'aquí, que els segueixin i que vinguin fins aquí, fins a la plaça Francesc. Yeah.